Què passa, Camp Nouers? Benvinguts un dia més al canal, benvinguts a donar la volta a l'estadi. La veritat és que fent un vídeo a la setmana és molt emocionant. Veus molts canvis. Per la part de tribuna ja no es veuen tantes cosetes, però la veritat és que des del balcó tenim novetats pràcticament a diari. Però arribem a la setmana i llavors les cobrim, tant a la primera graderia també estan avançant de quina manera les obres de reconstrucció de tota la zona VIP que tenim al voltant de les banquetes i també per la part de les graderies estan acabant de fer els tractaments impermeables. Bueno, cada cop tenim més seients, cada cop anem avançant una miqueta més i cada cop podem veure l'estadi més fet, que ja tenim moltes ganes de tornar. Així com sempre, merci per ser allà, deixeu-me un like, si us agrada el contingut compartiu-lo, foteu-li la campaneta, així també YouTube us molestarà sempre que pengi un vídeo nou. I sense més dilació, com sempre, comencem des del balcó. I aquí estem, des del balcó, per portar totes les novetats des d'aquest punt de vista. N'hi ha moltíssimes, ara que fem un vídeo cada setmana no em dona més la vida. Avui, probablement, a veure fins on el podem fer, però dissabte pel matí comencem amb les novetats i anirem directament a l'estructura. Allà al fons, per exemple, pel Gol Nord, tenim com ja han acabat de col·locar tota la base, on aniran tots els seients, i a la part superior veiem que encara no han col·locat cap panell de formigó preformat per la part de dalt, on tenim aquestes valles de protecció. Sí que veiem moltes plataformes elevadores, sembla que sigui un pàrquing de plataformes elevadores, i veiem que tenim alguns treballadors per allà, probablement acabant de fixar totes les bigues amb voladís i altres coses variades que tenim per tota aquesta part de l'estructura. D'acord? Just a l'esquerra d'aquesta estructura, semblava que volguessin continuar, però bueno, ens han deixat allà una biga, sembla abandonada, diria que només queda una, anaven a pujar-les i fins i tot van veure com van col·locar una biga a dalt de tot, d'acord? Una biga de la tercera graderia, però ja la van retirar. No sabem per què, probablement estaven fent proves, acaben d'ajustar 4 coses. Llavors, aquesta part encara haurem d'esperar una miqueta més. Venim cap aquí, cap a la dreta, el pròxim punt que tenim més avançat és aquesta esplanada que queda just al mig del lateral, d'acord? Veiem com estan col·locant les bigues transversals que uneixen els pilars de la zona interior amb els pilars aquests en forma d'H de la zona exterior, que en tenim menys, però són més robustos. Llavors aquí veiem com estan ara mateix des de la plataforma elevadora acabant de fixar, acabant de collar aquesta biga i probablement en el dia d'avui, si ara han començat per aquí, tal com podem veure per la zona del pàrquing, tenim un pilot més a l'espera que les pugi. Però bueno, ja vindrem cap al pàrquing després, continuem repassant l'estructura metàl·lica. Arribem a un altre punt on també tenim molta densitat de metall, ja sembla també que han acabat de col·locar totes les bigues amb voladís per la part interior. Aquí veiem que tenim molt pàrquing de plataformes elevadores també, i a l'interior veiem aquestes bigues amb voladís. Probablement encara quedi per col·locar les bigues que les uneixen entre elles, però bueno, aquí les tenim. I una de les coses més maques també, ens han fet més il·lusió que hem vist aquests dies, comencen a ampliar la família de bigues per aquí per davant nostre. És una sensació agradolça perquè veiem exactament com realitzen les operacions, com va creixent l'estadi, i per fer-nos una idea de l'incommensurable que serà un cop estigui tot aixecat. Aquí el tenim amb les plataformes elevadores, aquestes 3 peces, 3 bigues, 2 interiors i una exterior, es van col·locar el dia d'ahir, i ja veiem com ara tenim la plataforma elevadora acabant de fixar, després de que s'hagi assentat l'estructura durant tota la nit, com acaben d'apretar els cargols abans de continuar col·locant-ne més. No sabem si han de continuar col·locant-les, ara hem començat el directe fa poquet i m'heu dit posa el zoom cap aquí, a veure que igual continuen col·locant-les cap aquí, però com està just en aquesta zona on tenim aquests ascensors, o no sé què penseu que són totes aquestes bastides col·locades per la zona interior, jo pensava que serien forats de l'ascensor, ho he de revisar els plànols. Si algú sap, sisplau, podeu deixar a comentaris. I ja com estan refixant aquesta part, probablement també tirin de l'encavallada que tenen preparada just aquí davant. Llavors,
com n'hi ha una i no n'hi ha dues... No sé, a veure, què penseu? És possible que la col·loquin aquí. Per cert, aquest generador d'aquí, poseu-li uns silenciadors, que les feines per dins de l'estadi no es veuen, però a la nit se sent el bitxaco aquest xupant petroli. Llavors, continuem amb l'estructura. Hem vist aquestes col·locades, falta per col·locar aquesta encavallada, a veure com es va desenvolupant la cosa. També és maco veure la part 0,5, tota aquesta zona ja la tenim formigonada, d'acord? Veiem com l'estàvem formigonant l'altre dia, queden els panells d'encofrat per la zona exterior, si us hi fixeu, queda perquè vagin retirant-les, però a l'interior, per això mateix, podem estar treballant ja amb la plataforma lavadora i també s'estan donant canya per la part 0,5, ara passarem a veure just una que pràcticament queda també per la part del gol sud. Arribem aquí, per exemple, on veiem que ja la tenen tota folrada de ferralla. Ja tenen col·locades totes les varetes corresponents de ferralla per on toca. Aquí encara veiem els formigós preformats sense cap tipus de recobriment, ni de ferralla ni cap. I és molt divertit com els estan entrant, perquè veieu... els tenen que aixecar d'aquesta manera, d'acord? Que estiguin una mica desfasats, és a dir, una punta més amunt que l'altra, perquè com no entren, clar, com no entren totalment plans, perquè s'han de dipositar totalment plans a la zona inferior, els entren ja un pèl girats, els van baixant fins que entren i llavors, un cop arriben a la part de baix, d'acord, toquen amb els primers ganxos i continuen baixant i llavors el que fa és col·locar-se de recte i agafa tota la seva extensió horitzontal. És curiós perquè l'altre dia estàvem comentant, hòstia, mira, sembla que se'ls ha girat aquells panells de formigó preformats, però no, l'execució és d'aquesta manera per poder-los entrar entre els forats i anar-los col·locant cada un al seu lloc corresponent. Llavors, per l'estructura superior, poqueta coseta més tenim aquella estructura perduda i al final, que continuen també fent alguna operació, col·locant bigues, ja veiem com tenen col·locat pràcticament totes les bigues en voladís de la part de la segona anella VIP, queden per col·locar, això sí, totes les bigues intermitges, no sabem si ho faran abans o després d'anar col·locant totes les panells de formigó preformat, perquè com ja hem vist ara, quanta més densitat de metall col·loquis entre les bigues, més complicat és col·locar-les, i a diferència de totes les estructures, les 4 estructures més avançades que tenim per la part del lateral i per la part del gol nord, és l'única estructura que ha sigut aixecada sense abans prèviament col·locar tot el material que va a la part de la primera anella VIP, a la part del terra per on podem recórrer l'anella VIP en aquests 360 graus de l'estadi. En les altres sí que es va fer, en aquesta, per algun motiu, no es va fer. Com sempre, també, si voleu, poseu els comentaris i així ens adonarem de per què realment algunes cosetes que no arribem a entendre, veient des de la càmera, doncs estem segurs que tenen la seva explicació. Llavors, anem també cap a la part... Aquí tenim... Som-hi! Mireu tota la zona aquesta que està tocant a les casetes, que ja pràcticament la tenim tota formigonada. Veiem que en aquesta zona encara tenim alguna ferralla col·locada, però ara quan baixem al carrer a donar la volta, mireu tota aquesta esplanada. Justament comentàvem que tenien allà fets que semblava que fossin per col·locar arbres o alguna cosa, però mireu, per exemple, com ja tenim formigonat tot aquell cantó. Quan anem, baixem a baix i agafem imatges des de la part de tribuna, des d'aquesta cantoneta d'aquí, també ho veurem i també podrem veure des d'aquesta zona tota l'esplanada aquesta de sorra que ja han aplanat. O sigui, veieu com hi ha zones ja on pràcticament ens hem menjat una mica l'estructura, ja ho hem tot acondicionat contra l'estructura que hem construït, aquestes parets, aquestes plantes menys 2, perquè aquí pràcticament no s'han fet obres i aquí hi ha 2 plantes negatives. I ja veiem que ja ho han acondicionat per començar, no sé, a dipositar coses o fins i tot a moure vehicles que puguin entrar directament també a la part formigonada que tenim per la zona de tribuna. Com us dic, ara anirem cap allà a donar-hi un cop d'ull, tenim ganes perquè no poder anar cada dia ara perquè no em dóna la vida per la feina. Cada setmana hi ha un munt de novetats
i en aquest ritme més, perquè ja estan acabant doncs, certes operacions. I mira, vinga, va, som-hi també. Anem a revisar tema pilars, veiem que encara tenim aquell encofrat en aquest pilar d'aquí, està encofrant-se bé, i tenim també el pilar central del gol sud que no està formigonat. A veure si me'n recordo després, quan sortim a donar la volta, fixar-m'hi en la referència al gol nord. Sí que és veritat que per la zona totalment oposada al punt de vista que tenim des d'aquesta part del lateral amb gol sud, tot el tema de pilars el porten bastant malament. Per aquesta zona la veritat és que està bastant arregladet tot, bastant maco, d'acord? Com veieu, la zona central s'ha convertit totalment en una zona d'operacions, d'anar movent cosetes. També ens podem adonar que han retirat tot el material per acondicionar el pàrquing. Això vol dir que totes les feines interiors que estan fent, les estan fent de valent. Han retirat tots aquells ventiladors, aquelles màquines de condicionament i probablement les estiguin instal·lant al llarg de tot el sistema de ventilació que haurà de portar tots els sòtans de l'estadi que hem fet una barbaritat. Llavors, veiem com ho han retirat d'aquí i per aquesta zona, poquet més, a part de tenir un gruot de l'hòstia sobre l'estructura que hem construït. No sé quan deu pesar això, deu pesar unes 15 tonelades o bueno, aproximadament, més o menys. 15 no, però, bueno, sí. Bueno, podeu comentar-hi si ho sabeu. Llavors, som-hi cap a la part del pàrquing. Anem a repassar la zona del pàrquing, que s'han posat les piles i de quina manera amb els panells d'encofrat. Mireu com estan treballant en aquesta zona, com estan acabant d'encofrar aquella part. De fet, aquest, no sé si el de darrere ja està formigonat. Juraria que no. Estan acabant d'ajustar potser les fustes perquè quedin els panells interiors al màxim d'ajustats amb aquell pilar, i aquí sí que tenim un dels últims pilars, aquest pilar alt que vam formigonar l'altre dia, d'acord? És dels pocs pilars que quedava per formigonar en aquesta zona que arribava fins pràcticament... Bueno, no, està a nivell de carrer més o menys, però ja és dels pocs que quedaven. Llavors, a part d'aquest pilar, tenim, mireu, tota aquesta part ja de panells d'encofrats solucionada. Encara ens queda just aquesta obertura d'aquí per acabar d'encaixar-la. Com diem, els encofradors hauran de fer la seva màgia i acabar d'unir aquestes estructures, però la veritat és que ha avançat i de quina manera, com ara veurem, tot l'espai que tenim encofrat, tota aquesta esplanada. Anem veient, per exemple, mireu com ja hem cobert fins la cantonadeta, mireu com estem utilitzant panells d'encofrat, nous de trinca, ja no ens queda de viejitos, perquè quan brillen tant, no és perquè els hagin passat una aigüeta, Quan brillen tant és perquè porten aquí 2 telediarios. Si no, es veurien com aquests d'aquí, que ja tenen calle, ja, aquests d'aquí. Llavors, aquí els tenim, encofradors, acabant d'ajustar tota aquesta zona, com dèiem, també era certament complicada, perquè no era totalment una quadrícula, s'ha d'anar ajustant. Aquí també, a veure com resolen això, suposo que hauran de posar ferralla trenada entre aquests pilars i després encofrar-ho. Tenim aquests panells exteriors i els pilars aquests amb encara tota l'armadura vista. Mira, ja tenim 2 pobrets transportant un paler. Digue-li a la grua, home... Ah, no, és una escala. Digue-li a la grua que t'ho solucioni. Certament, el tema de les grues és el més limitant de l'obra. I sempre que hem parlat amb treballadors, amb gent que ens diu quan acabareu, quan tal? I preguntes a treballadors i diuen, no, si el problema no és que siguem més treballadors o menys, però és això, si hem de fer una operació i necessitem aquesta escala, doncs aquí, doncs clar, si la grua no ens la pot portar, hem d'anar-la a buscar nosaltres. Llavors fa que triguin, bueno, més, perquè al ser una obra que està fotuda al mig d'una ciutat no pots disposar de tant espai com tardaria. Però bueno, estem fent la màgia que sabem fer, anem col·locant totes les coses on toca, veiem aquesta part lateral que ja s'ha convertit totalment per anar acumulant cosetes. Sí que sembla també que alguna pala excavadora petita ha començat a fer alguna de feina, com a mínim. Veieu, el mur de contenció l'han com... Bueno, veieu com han retallat just a la part que toca el mur per anar-lo seguint, per fer-li
no sé, una primera prospecció, però bueno, tot això ho hauran de fer en tota aquesta part, tota aquesta àrea que han de retirar encara fins a la part del mur i fer fins a menys 2 places de pàrquing, fins a menys 2 pisos de places de pàrquing. I a veure, mira, per aquesta zona aquí està fosc, però també tenim el mur de contenció, que també veiem com l'han començat a pelar lleugerament. Llavors, part d'això, també ara veurem pel lateral, quan baixem a baix, com tenen tota aquesta zona fins on arriben. Justament quan estem fent el traveling lateral ens podem fer una idea més certera de com tenim tota aquesta àrea i fins on arriba. Ja veiem com han rodejat la supergrua i a veure com van ajustant tota la part de col·locació de ferralla al voltant de la supergrua. La veritat és que aquella grua, o sigui, aquell punt està més avançat que el de la supergrua número 3, que és el que tenim just aquí davant de casa. Si us hi fixeu, la base encara no han començat a donar-li canya. En principi aquí hauran de col·locar ferralla i deixar els ganxos cap amunt com si anessin a continuar l'estructura. Això és perquè després quan desmuntin la grua i treguin les peces, d'acord? Aquests ganxos els aplanen un altre cop, els deixen plans com si estiguessin aquí, fan una quadrícula i ho formigonen i aquí no ha passat res. Aquí no ha passat res i llavors si algun dia es necessita desmuntar alguna cosa, saps on has d'anar a picar, piques, forades un altre cop, poses les peces de la grua i tornes a tenir una supergrua muntada de 40 tones per retirar la coberta quan et doni la gana. Llavors, a part d'aquesta part d'aquí, ara sí que ja podem anar deixant aquesta zona i anant a repassar l'interior. Abans d'anar cap a baix, anem a repassar com tenim les grades, com tenim la zona de l'estadi. És que per la primera graderia n'hi ha bastant de moviment. Però comencem per la segona. Poca cosa. Com veieu, han anat col·locant més cadires, just per aquesta part d'aquí. Sí que les han ajustat més a la part dels accessos, per la zona dels accessos que tenim, que els tenim ja amb el tractament impermeable col·locat. Veiem com tenim les cadires col·locades sobre els seus suports, d'acord? Aquí veiem com ja han col·locat també pràcticament totes les baranes en aquesta part de les escales, estan fent aquestes proves. Aquí a la part superior ja sembla que han col·locat els ganxos i ja han fet aquest tractament impermeable previ, que ara també veurem com estan realitzant-ho a la part del córner de Gold Nord, d'acord? Tenim aquí les capses amb les cadires, estan posant-les a prova, o sigui, molt bé, tenim bastant material, encara continuem amb alguna part, sobretot a la zona de tribuna, però ja mireu com ha quedat aquest arc, d'acord? Com ja han realitzat aquest arc d'aquí, com ja estan acabant també de perfilar tota aquesta zona. Ganes de veure com queda enllestida la nova tribuna, a veure si tenim sort i no ens construeixen a la cara abans de tenir un enllestit. Bueno, serà complicat, però ja farem alguna cosa per poder-ho veure. I mireu la quantitat ja de seients que tenim col·locats per aquest córner. Mira, aquí tenim justament el canvi de color del tractament impermeable que us comentava en aquesta part del córner. Queda per aplicar a la zona de dalt, però cada cop ja ho tenim més enllestit, això està més preparat. I això, poques novetats a la zona de la segona graderia, més que en tot aquest recorregut d'aquestes 3 fileres de la part dels accessos superiors de la segona graderia, de Gold Nord. Aquí no sé què tenen, no sé si tenen col·locats blocs sobre la terra dels seients, sembla que són els graons, però els graons que aniran, suposo aquí a la dreta, perquè a l'esquerra ja en tenim un munt de col·locats. No ho sé, ho sabem, com sempre, us ho pregunto a vosaltres, si ho sabeu per què tenim aquests graons col·locats per aquí, per la part de Gold Nord, ho podeu deixar als comentaris. I ara sí, passem a repassar l'últim tram, crec que no m'he deixat res. Anem a repassar la primera graderia. Mireu també aquesta àrea delimitant que estan creant entre els seients convencionals o els seients del soci i els seients dels socis amb diners que estaran a la zona VIP, d'acord? O, gent amb diners en general, perquè no has de ser soci. A la zona VIP tocant les banquetes, pràcticament a la part
trasera de les banquetes i, bueno, aquesta gent ja quasi està més tocant el córner, però li cobraran els 20.000 euros igual, eh? Aquí, a pagar, tu, a pagar, que no estem sobrats de diners. Llavors, aquí ja han col·locat tots aquests seients per la part del córner, aquesta zona que encara continua sent una mica controvertida, algú està passant aquí perquè no acaben d'ajustar. Igual també pot ser que estan treballant dins i volen llum solar. Ho dubto bastant perquè tenen aquest generador aquí de 30.800 quilowatts donant llum a totes les zones interiors. O igual també està exactament també el transformador aquest per anar alimentant. Mira, de fet, crec que ara... Si no m'equivoco, això són, doncs, bidons, no? Han de ser bidons de gasoil. Bidons de gasoil per alimentar al niño. Doncs mira, ja poden estar també alimentant tot el sistema també de condicionat, potser, o, bueno, al final, sistemes llumínics i també per fer les obres a l'interior. I continuem repassant ja tota aquesta zona. Va, vinga, va, que ja ho tenim. Poques novetats. Cada cop més seients, no hem vist gaires canvis substancials, més que ja tenim també tot el tractament impermeable realitzat per la zona inferior. D'acord? Aquí sembla que estiguin preparats per col·locar tots els suports i a la zona del camp. Cada cop veiem menys màquines, però encara queda feina per fer i de quina manera. Però sí que és veritat que la zona aquesta de les banquetes ja la tenen bastant més maca, eh? Veieu aquesta zona just que toca el camp? Bueno, a veure com queda, tu. Doncs res, vinga, macos, som-hi, anem cap al carrer. Au! Bueno, ja estem aquí al carrer, ja estem anant cap a la cantonada. Acabo de veure el vídeo que acabo de fer des del balcó i moltes vegades m'equivoco, ¿vale? Quan dic bigues a pilars, els pilars són els que van vertical i les bigues són les que van horitzontal, d'acord? Ja ho sé com es diuen, però a vegades estic mirant a molts llocs mentre estic comentant el que veiem i llavors m'equivoco de paraula. Però merci, Merci per preocupar-vos. Estem arribant a la cantonadeta, avui no veiem cap camió de formigó per la part exterior, així que avui li podem donar un cop d'ull a tot el travelling per veure també tota aquella zona com la tenim per la part inferior. Doncs vinga, ja estem a la cantonada, estem veient el gruot que tenim aquí assentat, on sempre estava la nostra col·lega Pala Vivalba. Tenen fet també tota la zona inferior, tota la part del mur de contenció que vèiem que estaven repassant des del balcó. I ara venim justament a aquest tram, el tram on els panells d'encofrat cada cop s'acosten més a la lona blava. D'acord? Cada cop els tenim més a prop i, tal com comentem, tota aquesta zona encara l'hauran de foradar i de quina manera, treure totes aquestes tonelades i tonelades i tonelades de terra i continuar el pàrquing. D'acord? Llavors, mira, avui farem el travelling des d'aquí per anar veient. Ara ens han tret un dels contenidors en aquesta zona, cosa que s'agraeix bastant, perquè sempre veníem i sempre ens trobàvem contenidors a la cara i llavors podem veure com els encofradors estan realitzant totes les tasques necessàries per crear aquesta superfície per on podrem passejar. Diria que encara això és la menjor. No sé, perquè encara queda bastant avall, no la veiem totalment horitzontal des del nostre punt de vista. És que m'he deixat les ulleres de sol, la gorra no hi ha prou avui, Cago en la punyeta. I mireu també com va avançant tots els panells d'encofrat, com tenim tota aquesta part cada cop més avançada i com es va aixecant el petit que es veu des de dalt i el gran que es veu des d'aquí baix. Llavors, ara sí que començarem a passar tota la família de contenidors. I a part hi ha arbres, però ganes ja de passejar-nos per la part central. Bueno, va, anem a esperar a que s'acabin els contenidors i continuem. I ja estem passant la porta, ja veiem tota aquesta part que van formigonar el sostre amb totes les formes que han anat col·locant els panells de formigó, els panells d'encofrat per fer justament aquestes formes tan xules. A la part del sostre també veiem ja com han cobert amb certes parets de la zona central
I encara queden alguns puntals per retirar, probablement perquè tenen una grua de 1.500 tonelades just a la part superior. I probablement per això és que en aquesta zona encara tenen tots els pilars, els puntals. Tots els puntals aquests d'acer inoxidable col·locats, que cada puntal d'aquests val més que tot l'equip que porto jo ara a sobre. I mireu quin goig ja, Hòstia, tant de temps veient panells, ferro, merdes variades, i mireu quines distàncies entre pilars, és preciós ja. Quin espai més diàfan. A veure si posen a llogar quartitos aquí i em deixen fer-me una habitació. Així podem fer els resums. Més des del mateix estadi. A veure si es porta el Barça, home. La veritat és que és preciós, Preciós, quines ganes ja de que treguin totes les valles del voltant i ens deixin passejar per l'interior, perquè tot això valdrà la pena. Recórrer-s'ho i bueno, ja tindrem anys i anys per anar donant un cop d'ull a tots els racons que ens deixin de l'interior de l'estadi. La veritat és que fa goig, és emocionant i tot veure ja com tota aquesta zona la tenim enllestida, tota la part superior. També aquí veiem que han col·locat també moltes bastides ja per aquesta zona. Mireu les escales, per exemple, que les hem vist fer pas per pas. I tota aquesta zona de l'estructura que encara la tenim bastant endarrerida. Continuen col·locant algunes escaires, continuen col·locant alguna coseta, però sí que és veritat que tota aquesta zona d'aquí la tenim encara bastant pendent d'anar finalitzant. Però mireu, quin goig les escales, Mireu quin goig les escales. Quines ganes. Quines ganes, quin tros d'estructura. Bueno, estem arribant ja a la porta on sempre es queixen una mica, però sort que aquests dies la tenen tancada. I mireu ja com tenen tot això fet. Us recordeu, quan passàvem per aquí tenien només forats i forats. Està parlant en idioma obrero, per això no l'estem entenent. Però bueno, aquí els tenim, acabant tota la zona del Gol Sud. I ja estem aquí a la part de tribuna, justament al cantó de la valla, d'on apuntàvem des de casa, per veure aquesta esplanada on han anat aplanant tota la sorra, tota aquesta terra que han anat col·locant aquí, i ja veiem com han anat ajustant a l'estructura que abans veiem amb alguns que m'havíeu dit que eren weberes o alguna cosa així, que era com un teixit de protecció probablement entre l'estructura que han fet de les dues plantes inferiors i tota aquesta terra que han col·locat. En aquesta part d'aquí ja veiem com hi ha tots aquests camions. Sembla que la part de l'estructura ens quedi molt més lluny, ara que hem aplanat tota aquesta terra, però realment estem a la mateixa distància. I de fet aquí també veiem com unes encavallades preparades per anar-les col·locant. Sí que és veritat que en aquesta part de l'estructura, la que tenim més endarrerida, justament ho comentàvem, des de la part del Gol Sud, que queden per col·locar encara un munt d'escaires del primer mirador. Veiem com els pilars encara no estan pràcticament armats o que falta per col·locar les armadures. Sí que podem veure aquestes columnes, té pinta que seran columnes que aniran fins al sostre de l'entrada de la botiga, d'acord? Veiem tots aquests xurros verticals en forma circular, puja, encara no estan centrats perquè no els han col·locat l'encofrat, tal com han col·locat, per exemple, sí que els han col·locat en la columna que veiem encofrada just aquí. Llavors encara queda perquè aquests d'aquí els hi col·loquin
els encofrats per deixar-los rectes. I també veiem, ara veurem també quan anem tirant cap al gol nord, l'estructura, la part superior de l'estructura, aquesta estructura que dèiem que no han col·locat els panells de formigó preformat a la part de la primera anella VIP. Ui, on vas? Doncs ja veiem que han començat a col·locar totes aquestes escaires per les quals podrem circular per la segona anella. Bueno, la segona anella. Això ja formarà part de la part inferior de la tercera graderia i serà el segon mirador. Doncs ara sí, tu, poca coseta més tenim. Hem de veure des d'aquí, tenim aquí la botiga antiga, que encara no la faran a terra fins que no tinguem la botiga nova, que és justament la que estan fent, l'entradeta aquesta que estan fent, amb aquestes columnes que s'alcen a la zona més tirant a tribuna gol sud. Som-hi cap al mirador i a veure les càmeres, a veure què trobem. I ja estem dins del mirador. Comencem per la càmera aquesta que ens mostra la part superior de la grua T5, la grua Torre 5. Aquí és on l'altre dia van col·locar un dels pilars que van treure i justament ara estem veient la zona que tenim per la part de tribuna, aquests foradots que venint cap a la part de tribuna estàvem veient també des del gol sud. Veiem com tot el que es veu pràcticament és gris. Ja tenim quasi tota l'estructura finalitzada i quin goig és. Cada cop que ho veig tinc més ganes de poder-hi passejar per allà, ja queda menys. A veure si a l'estiu ja podem donar-nos unes bones passejadetes. I, bueno, la càmera interior, mireu també com van acabant també tota la zona que dona a la part del lateral on col·locaran les càmeres, com delimiten l'estadi, ja està quedant ben delimitat. Aquests murs que veiem des del balcó, justament aquí els veiem des de darrere, des del balcó els veiem amb panells d'encofrat, això vol dir que estaven acabant de col·locar aquest mur, probablement de formigó, per delimitar la zona del gol nord. I també la zona del lateral, ni Déu-n'hi-do, Quina distància tenim. Es canvia la càmera, cada una amb millor resolució que l'anterior, i bueno, ens permet veure també la feina que estan fent aquesta delimitació dels seients VIP respecte a la primera graderia de tribuna. Ja tenim l'estructura, ens canvia i aquí podem veure just l'estructura que comentàvem que queden per col·locar els panells encara per la part inferior, aquests panells de formigó preformat que veiem que estan en aquesta part d'aquí. Som-hi a veure, bueno, aquestes vistes cada dia ja no canvien gaire perquè l'estructura de sota està més feta, cada cop veiem més pilars com van avançat, l'estructura superior, com han col·locat les escaires i poqueta coseta més. La veritat és que veiem com cada cop la densitat de metall és més gran, les escales ja les tenen finalitzades i això també ens dona la sensació que tant la planta menys 2 com la menys 1 són plantes que no podem veure, però que de ben segur que els estan donant moltíssima canya. I aquí veiem l'apartat aquest de 0,5, tenim diferents plataformes elevadores, d'acord, treballant en la col·locació d'aquesta xarxa de seguretat. Això vol dir que en qüestió de pocs dies començaran a col·locar, perquè aquí tenim un que està soldant alguna de les bigues que encara quedava sense unir a la zona del mirador de la primera volta. Però bueno, ja com comentàvem, aquesta zona és bastant avorridota, ja veiem pocs avenços, els avenços que veiem són bastant iguals, però bueno, cada cop ja tenim ganes de veure com avança més l'estructura, el primer mirador VIP que estigui totalment finalitzat per la part de tribuna i com creix l'estructura des d'aquí. Tenim moltíssimes ganes de veure-ho, la veritat. I bueno, aquí podem aprofitar per veure ja com estan acabant de formigonar aquests dos pilars a la part de tribuna, aquests dos pilars bessons. I aquí estem, a la muntanyeta dels pixats, donant un cop d'ull a tot el que veiem des de la part del córner amb tribuna. Tenim ganes d'arribar per la zona d'allà, que ja veiem que hi ha bastant de folloncito, però mirem per aquí, justament per aquest córner, on tenim una bona quantitat de treballadors també realitzant tasques, sobretot a l'interior, estan muntant aquesta grua, que probablement sigui per moure aquests panells que tenim aquí. Aquestes grues aranya són superxules, la veritat és que es pleguen molt compactes i per transportar-les amb les grues i anar-les col·locant on toca és tot un plaer. També veiem com just estàvem comentant per aquí a la zona dels pilars, encara els tenim també
bastant pendents, sobretot per les zones superiors, superfícies superiors d'aquests pilars. Ara veiem, crec que el pilar central del gol nord, tal com el de gol sud, encara també està totalment descobert, està amb l'armadura feta, però ara, quan anem cap allà, ho veurem millor, veiem quantes plataformes elevadores tenim treballant. Diria que és una grua, estan desencofrant aquest pilar interior. Veiem les plataformes a dins, tenim una per davant, l'altra per darrere, i com una de les grues per la part frontal està retirant aquests panells d'encofrat de la part superior del pilar. I aquí també, bueno, estan donant canyeta i probablement, de fet, està equivocant, probablement estan muntant també aquesta grua, com veiem, per moure aquest panell. No sabem si ho estan traient o s'ho estan emportant o l'estan col·locant. De ben cert, el que tenim és que estan fent bona feina per aquesta zona. I després, per la zona d'esplanada, poca cosa. La veritat és que cada cop veiem que van col·locant més ferralla sobre formigó, sobre ferralla, sobre formigó, i aquí tenim, per exemple, aquests pilars horitzontals, aquests puntals horitzontals, acabant d'apuntalar tota la part que tenim per aquesta zona. I bueno, poques novetats, la veritat. Només veiem com va creixent tot aquest oceà de ferralla que tenim per la part de la botiga, que tenim per la part de tribuna. Som-hi, anem més cap al centre. I des d'aquest punt de vista, ja amb el sol tan maco, sí que podem veure, per exemple, els pilars que estan entre ascensors. Potser és perquè realment moure per aquí els panells d'encofrat és bastant més difícil que en els altres i li estan donant més canya. Veiem com els pilars entre estructures, d'acord, continuen sense col·locar-li els panells d'encofrat ni encofrar-los. De fet, aquests estan pràcticament entre els dos ascensors que estan al córner de tribuna amb gol nord, i ara quan anem tirant cap a la grua torre número 5, que allà és la número 5, veiem com el pilar que té just davant, que ha de coincidir amb el pilar del centre del gol nord, que també està entre dos blocs d'ascensors, també el tenim sense formigonar. Com estan també realitzant tasques per anar soldant l'estructura i anar impermeabilitzant, suposo, la part inferior de les plaques de formigó preformat, aquestes plaques, aquests panells que ja tenim col·locat pràcticament en tota la part menys 5 també, 0,5 d'aquesta estructura, tant a la part del gol com a la part del córner, òbviament, perquè tenim tota l'estructura metàl·lica per la part superior i la part inferior. Pràcticament cada cop la tenim més i més enllestida. Llavors, vinga, va, continuem, anem al cantó de la vall a veure què ens hi trobem avui. I bueno, ja estem a la part de la trinxera, que ja no és trinxera ni és res, perquè està pràcticament tot a l'alçada, a nivell de carrer, però sí que podem anar donant un cop d'ull a tota l'estructura, com va avançant, ja utilitzen tota aquesta zona per col·locar tant material com plataformes elevadores, per exemple, com aquesta, que està revisant les unions de les petites encavallades. Diria que quan hem anat a gravar des d'aquella cantonada, des de l'exterior del mirador de la part de tribuna, que hem vist aquelles petites encavallades a la zona dreta, a terra, doncs probablement siguin encavallades d'aquestes petites que van entre escaire i escaire. I que aquí les tenim, també tenim aquella grua que hem vist muntar. Diria que és una de les bombes, bombant a algun lloc. Algú estarà bombant. Sembla que l'IMAX hagi posat 30 cartells, abans no en tenia cap, i ara tant que sigui per tapar la visió, com per donar-se publicitat a tots els vídeos, doncs sí, mira, no volen que gravem, però s'han col·locat panells de publicitat per tot el recinte. Ai, mare meva. Però bueno, aquí tenim també tot aquest bigot que el tenim preparat per pujar. Diria que no és una biga, que és un pilar, és un d'aquests pilars rarunos per anar fent tota la part de la segona graderia.
de la segona, de la tercera graderia, sobretot la part de la zona VIP i la tercera graderia. I anem a mirar també cap a aquesta part on sempre veiem com estaven treballant contra el mur de contenció. Ara el tenim tot pelat, això és com ha de quedar tota la zona de maternitat. D'acord? Han fet un mur més o menys d'aquestes dimensions, per no dir exactament de les mateixes, i quan treguin tota la terra, tot el material que tenim ara mateix aquell camió de formigó per sobre, on veiem com tenim diferents camions de formigó fent típica cua de dissabte per anar a llocs, doncs, bueno, allà els tenim, com van augmentant també tota la superfície de ferralla, com estan col·locant les armadures. Bueno, és apassionant, de veritat. Avui m'he trobat algun de vosaltres donant la volta al camp. Jo us ho recomano. I de quina manera venir-vos a donar la volta, sobretot un dissabte, que hi ha més gent, que hi ha més caliu al voltant de l'estadi. I també hi treballen i de quina manera. Així que podeu veure, sentir, olorar, omplir-vos de pols i de soroll, com tots els veïns que estem al voltant de l'estadi, però sempre pensant que a cada cop i a cada tros de pols que neteges estàs més a prop de que s'acabin les obres i que puguem tornar a l'estadi. Doncs vinga, va, som-hi cap a la part del lateral, des del punt de vista de la valla, a veure què veiem. Bueno, Camp Nouers, anem cap a la zona de la valla. Alguns m'han fet algunes preguntetes. Una de les preguntes eren que per què no estan col·locant els seients de color. Bueno, al final a cada cantó haurà d'haver-hi l'escut blaugrana, d'acord? Sobretot per la part del lateral. I m'ho pregunteu per què per la zona del lateral encara no estan col·locant tots els seients de... Bueno, això, amb la forma de l'escut, sinó que estan col·locant seients blaugranes. És perquè, òbviament, fins que no tinguin la tercera graderia, quan comencem a jugar només amb la primera i amb la segona graderia preparades, quedaria bastant lleig tenir l'escut a mig fer, o sigui, realment seria bastant lleig. Per això mateix, al final, els seients, cadascú va fixat sobre un suport on és bastant i bastant fàcil de modificar la posició i també, sobretot, a part d'això, a part de per poder col·locar l'escut a posteriori quan ja tinguem tota la tercera graderia feta, també és perquè si canviem de patrocinador, doncs, bueno, el logo de Spotify se'n va. Mira, de fet, allà ho podem veure fàcil. D'acord? Just. Veieu com la part superior de l'escut ha d'estar a la tercera graderia. Llavors quedaria un pèl lleig, no? Tenir només l'escut a mitges. Així que, bueno, que ho posin tot blaugrana, després ja col·locarem l'escut on toca. I com sempre, moltes gràcies per deixar tots els vostres comentaris. La veritat és que s'agraeix moltíssim que em doneu suport i que pregunteu qualsevol coseta que vulgueu sobre l'estadi, qualsevol dubte, sabeu que el podeu deixar i us el respondrem el més aviat possible. Que potser són una setmana, però serà el més aviat possible. Així que vinga, va, continuem. I ojo per la part de la masia que m'estan muntant uns mobile homes, tu. Barcelona s'ha posat en sèrio amb el tema de l'habitatge, ha vist que no podien estar suportant més tota la desgràcia que els estan fent a tots els que som de la ciutat i ens han començat a construir, mira, pisos de primer nivell al cantó de l'estadi, tu. Zona immejorable, les Corts, al lado d'un tanatorio. Estupendo per guiris. No, probablement estiguin mudant les seves oficines, les han d'anar desmuntant de l'altra zona i aquesta part de la masia, com la deixaran com a part d'interès cultural del barcelonisme, doncs mira, anem a omplir-la de mobile homes i ja ens ho muntem tot per aquí. Com es nota que ja han retirat tota la zona de ferralla, ja han fet prou ferralla i ara estan construint, bueno, estan muntant provisionalment el que seran les oficines un cop acabin de desmuntar-les per tota l'altra zona. Veiem com estan col·locant tots els mòduls i poquet més, perquè aquí ja tenim xarxa. Ara, si us pregunteu pel bus del Barça, continua, No us preocupeu, que aquí el tenim, tot ben protegit, encara sembla que estigui millor que moltes altres coses de l'estadi. I som-hi, estem just a la part de lateral, amb córner de gol nord,
on podem veure una d'aquestes operacions que ens vam cansar de veure fins a la sacietat quan estàvem fent tota la planta menys 2 de l'estadi. Veiem com tenim la bomba de formigó donant-li canya a la part inferior i tot el tram que ja tenim formigonat per aquí. La veritat és que és increïble. Aquesta zona és de les més endarrerides, però va avançant. I de quina manera ha d'avançar amb ritme? Perquè si volem acabar l'esplanada aquesta per poder anar accedint a l'estadi correctament, si hem de començar d'aquí 3 mesos, està complicat, però cara a l'estiu, amb una mica de sort ja tindrem tot això aixecat. Sí que és veritat que quedarà tota la zona aquesta on tenim ara mateix, per exemple, el camió de formigó, o potser és més cap a l'esquerra, però que hauran de retirar encara tones i tones de material. Doncs vinga, Camp Nouver, som-hi, fem el traveling, anem tirant cap a Gold Sud. Ja estem aquí, ja comencem el traveling de la part del lateral. Realment fots unes quantes passes. Ja estàvem abans allà on tenim la zona del césped final, on hi ha aquell repechón. Estàvem col·locats allà i ja hem avançat fins aquí, ja no veiem pràcticament la planta menys 2, ja estem veient tots els panells d'aquesta planta menys 1. I també com va arribant tot fins la grua T4, com tenim ja cobert a nivell de carrer pràcticament, com se la va menjant la ferralla, com la va rodejant. Llavors, a veure, anem a fer un punt més o menys intermig aquí, a fotre això, i anem a començar el traveling. També podeu comentar-me, sempre que faig traveling i tal, em podeu dir, tu, utilitza menys zoom. Ara intentarem anar fixant-nos-hi en l'estructura, d'acord? Comencem amb el traveling. Jo molts cops, els travelings sí que és veritat que els faig, però després no tinc temps d'editar-los com m'agradaria o de revisar-los, perquè si no, no dona temps la vida d'anar fent vídeos a tort i a dret per anar-los pujant. Però bueno, sempre prioritzem que el més important és fer el vídeo, transmetre-us la informació el millor possible, i si el millor possible no arriba a ser prou bo, com a mínim allà està la documentació, també és millor fer-ho. És millor fer-ho malament que no fer-ho. Llavors, bueno, aquí ho tenim, tot i així sempre ho intentem fer bé, màxima qualitat, màxim resultat, màxim tot. Però ja tenim ganes, tu, que ens retirin tota aquesta cobertura metàl·lica per poder veure l'estadi des del lateral i de quina manera, per fi. Però bueno, encara crec que ens quedaran uns dies. Som-hi, saltem la porta i continuem. Mira, ja pillem com, per exemple, amb la plataforma elevadora van desmuntant per parelles o de 3 en 3 els panells d'encofrat que tenim posats a la part lateral d'aquest primer mirador. Serà xulo de veure com realitzen aquestes operacions quan hagin de col·locar-les al segon i al tercer mirador. La veritat és que encara estan treballant bastant a prop de terra. Serà una passada veure això quan l'estructura creixi. I, bueno, poqueta cosa més, també veiem com estan treballant a la 0,5 allà, bueno, queda poc. Veiem com hi ha molts panells d'encofrat i ja queda poc també, perquè finalitzin tota aquella part i comencin a créixer l'estructura. I vinga, som-hi amb l'última part del traveling, on veiem aquestes grues movent material, aquestes grues mòbils, petites, que les transporten amb les supergrues, d'acord? Movent el material, també és molt xulo poder veure com aquests panells d'encofrat acaben just al límit de l'esplanada que ja tenim feta, però perquè han de retirar tot el material que tenim per la zona aledaña a la carretera. Aledaña, com es diu en català? Sempre tinc aquest dubte. Al costat és molt soso. O sigui, vull una paraula així més culta, més xula, no? Així que deixeu-me els comentaris, i anem millorant també el vocabulari per intentar cada dia comunicar millor i portar-vos millor contingut amb la millor qualitat, i en català.
Bueno, a poc anem arribant ja, anem arribant al punt de finalitzar aquest travelling lateral, com anem veient i com ja pràcticament aquella cantonada on ja han enllestit pràcticament tot el que s'havia d'enllestir per tapar la part del -2. I ara sí, va, som-hi, que ja ho tenim. I fins aquí Camp Nowheres, moltes gràcies com sempre per veure el vídeo, no sigueu Vinícius i doneu-me el like, compartiu el contingut, com sempre molt agraït de que estigueu veient la reconstrucció de l'estadi, la veritat és que és una passada, sempre podeu deixar-me qualsevol coseta als comentaris, jo us ho agraeixo moltíssim i ja fins la setmana vinent. És veritat, també m'he obert Facebook, per Facebook pujarem tot el contingut que tinc, a Insta, a YouTube, tot també ho centralitzarem, ho intentarem passar a Facebook perquè és una plataforma que em deixa tenir-ho tot també arreplegat a la mateixa zona. Moltes gràcies i si heu arribat fins aquí, ja sabeu, sou Camp Nowheres. Fins la pròxima!